tenir, perquè clar, només amb imatges, encara no he tingut l'oportunitat de veure-ho personalment, però ja impacta molt. Què opina la gent i quines reaccions està recollint? Ara mateix he recollit ja unes quantes, a tothom li agrada bastant, a tothom, i és això, impacta molt. A mi m'agradaria veure una mica de ressò o una mica de resposta dels mitjans culturals més clàssics, més de diaris digitals de cultura i tot això. M'agradaria veure que algú s'ha interessat per això. A Barcelona no ho tenen. Aquí tampoc ho tenien, però ara sí. I estaria molt bé que si volguessin fixar. Clar. I espero aquesta resposta. Tu has dit que si volguessin fixar, perquè accedir-hi s'hi pot accedir, no? I d'alguna manera, perquè com començaves tu i ens començàvem aquesta conversa, deies que d'alguna manera trenques moltes línies, no?, que porten durant molt temps marcades i que segurament amb aquesta obra doncs s'ajuda també a apropar-se a nous públics, no? Però creus que encara el sector de la poesia, dels autors, encara tenen certa reticència a abandonar el model clàssic de poesia, el que ens ensenyen a l'escola i el que després sembla que el dia de Sant Jordi és l'únic que ens acompanya, no?, quan parlem de poesia? És curiós perquè en el cas català tenim un recorregut històric en la poesia que no és clàssica, no?, com el Brossa i aquesta gent, però tot i així el mercat està molt concentrat en el producte emocional típic del llibret de poemes, de 20 poemes que t'intenten tocar a la crosta. Tenir, perquè clar, només amb imatges, encara no he tingut l'oportunitat de veure-ho personalment, però ja impacta molt. Què opina la gent i quines reaccions està recollint? Ara mateix he recollit ja unes quantes, a tothom li agrada bastant, a tothom, i és això, impacta molt. A mi m'agradaria veure una mica de ressò o una mica de resposta dels mitjans culturals més clàssics, més de diaris digitals de cultura i tot això. M'agradaria veure que algú s'ha interessat per això. A Barcelona no ho tenen. Aquí tampoc ho tenien, però ara sí. I estaria molt bé que si volguessin fixar. Clar. I espero aquesta resposta. Vull que hi hagi gent que se li desperti aquest ànim, aquesta voluntat de dir vaig a veure si sóc capaç.